Vull fer esment de dos 11s de setembre. Vale? Dic que vull fer esment de dos 11s de setembre. Avui fa 40 anys va morir en Salvador Allende a Xile. Es mereix el nostre homenatge i que a Xile s'aclareixi autènticament la veritat, la història i que ja sigui un país de reconciliació. I un altre 11 de setembre a Nova York el 2001. D'aquell 11 de setembre n'han nascut dues conseqüències greus que avui vull fer esment. La primera, una tèrbola maquinació contra el món àrab que ha tingut com a conseqüència una llista de guerres, entre les quals la última, les amenaces d'aquests dies en contra d'un país àrab de Síria. I la segona, de fet, la causa per la qual avui nosaltres estem aquí. La implantació cruel del neoliberalisme que sense cap misericòrdia engega a les majories a unes situacions insuportables de misèria. Aquesta és la segona causa i la causa per la qual ens hem trobat nosaltres avui aquí. Les xifres de pobresa a Catalunya han sigut sobradament conegudes, difoses, no cal esmentar-les, però en tot cas només en dic una o dues, tretes de l'Institut Català d'Estadística i per tant no inventades demagògicament o no inventades per exagerar per aquells sectors que ens preocupa aquest tema. 2,5 milions de catalans estan per sota del nivell de pobresa. 2,5 milions. El 30% pràcticament de la població catalana està per sota dels índexs de pobresa. 250.000 famílies, tots els membres de 250.000 famílies estan a l'atur. D'aquestes, més de 100.000 famílies no reben cap ingrés. En una societat que ens diem societat del benestar i que alhora té una immensa capacitat d'amagar el sofriment de les majories. 275.000 fa un any es deia que 275.000 persones no rebien cap ingrés. Ara, el 2013, des de fa un any, s'ha incrementat pràcticament el doble. Som 550.000 famílies sense cap ingrés. I això, segons el propi Indescat, l'Institut Català d'Estadística, no només tendeix a resoldre, sinó que tendeix a créixer. 300.000 criatures estan per sota de l'índex de pobresa. I el defensor del poble, el síndic de Greuges, ha denunciat la desnutrició infantil de sectors importants de la població. Tot això, una societat benestant, ho tolerem perquè vivim d'alguna forma amb una immensa capacitat d'amagar el sofriment. Doncs bé, aquesta és la societat en la que vivim i de la que no en podem ser aliens. És per això que un grup molt plural d'unes 40 entitats de tota mena i molt plurals vam iniciar una cosa que es diu la iniciativa legislativa per garantir una renda mínima per tothom, no condicionada a trobar feina o a no trobar-ne en un moment on no hi ha possibilitat de trobar feina. Com a mínim, pel fet de viure a Catalunya, la persona ha de tenir un mínim per poder viure. I això no ho demanem com a somiatruites.
No ho demanem com utòpics. Ho demanem perquè l'article 24.3 de l'Estatut de Catalunya diu... L'article 24.3 de l'Estatut de Catalunya diu: les persones o famílies que es troben en situació de pobresa tenen dret a accedir a una renda garantida de ciutadania que els asseguri els mínims d'una vida digna. Això ho diu l'Estatut. Per tant, és obligació que les autoritats ho compleixin. No complir una llei vol dir que les autoritats... o no complir una llei vol dir convertir-te en delinqüent. Que les autoritats no compleixin aquesta llei vol dir automàticament que les autoritats són delinqüents de no complir una llei que obliga l'Estatut. Des d'aquest punt de vista s'han recollit ja i s'estan recollint milers de firmes, 50.000 firmes, perquè això passi al Parlament. I us convoquem pel divendres, dissabte i diumenge que ve a la plaça de Catalunya amb un acte de solidaritat amb els pobres a fer aquells qui vulguin dejuni i aquells qui no vulguin o no puguin o no sàpiguen, no el facin, vinguin senzillament a solidaritzar-se amb la pobresa a Catalunya per eliminar i erradicar aquest càncer. Aquesta situació que és, de fet, una situació de catàstrofe en una societat que ens diem societat benestant. Passem ràpidament.